Molt bona nit a tothom. És molt emocionant per mi ser avui aquí i un somni fet realitat. No és que somiés des de petit en ser pregoner de Sant Antoni, ni encendre la foguera, però sí que somiava en arribar a ser algun dia una persona considerada digna de fer-ho. És molta la gent implicada en aquesta festa i molts són els que avui podrien estar aquí fent el pregó. I és per això que dono les gràcies de tot cor als que m'han regalat aquest privilegi, als nostres majorals i majorales. Gràcies. Quan vaig rebre la trucada de la Eva, era fora del poble en l'alba. I recordo que li vaig dir: "Mira, segur que me truquen per portar el carnet d'intendència." En aquell mateix moment anàvem en un autobús i m'estava parlant l'Alba per a veure a quina parada baixàvem. I al mateix moment la Eva m'estava dient que havia passat per casa un parell de vegades per parlar amb mi. I li dic tranquil·la, que ja faré cap a les 3 de la tarda, com sempre, al repic de campanes, que és quan tiren els coets. Ella seguia insistint que m'ho volia dir en persona. I li dic: "Però què et passa?" I en aquell precís moment l'Alba me diu: "Va, que baixem ara." I mentre baixava de l'autobús, en tot l'ajetreo de gent que hi ha per allí, me diu per telèfon: "És que per telèfon no t'ho volíem dir, però volem que sigues el pregoner de Sant Antoni." De poc va anar que no em foto de cap contra la cera. Me vaig quedar tan gelat que no sabia ni què dir. En aquell moment era l'última cosa que m'esperava. I li vaig dir: "Deixa'm que ho parli a casa ni que sigui. No per falta de ganes de fer-ho, sinó perquè la sorpresa va ser tan gran que no vaig poder assimilar en aquell moment." En penjar, allí enmig de Barcelona, me diu l'Alba: "Però què et passa?" I és que no sabia ni com diu. Dic: "Alba, digues que no sol volien los rucs." Volien dos rucs. Digues que m'han proposat de fer de pregoner. Quan vaig veure la seva gesticulació i la il·lusió que desprenia al rebre la notícia, era evident que la decisió ja estava més que presa. Un dels primers records que tinc relacionats amb la festa de Sant Antoni és del desembre de l'any 2000. Jo estava al mas amb mon pare i no parava de donar voltes per a veure com li deia que volia córrer aquell any a Sant Antoni. Clar, tenia poder que me digués que no. Per sorpresa meva, me va dir que sí, però jo penso que va ser perquè es pensava que no em trobaria cap ruc ni ningú que me'l deixés. Llavors encara no teníem a Fermín. L'endemà, tot sol me vaig aviar per este poble, a les cases de gent que tenien animal, i molts me diuen que ja el tenien guardat. Claro, al desembre ja anava tard. Però sense perdre l'esperança, vaig fer cap a casa de l'oncle Pere d'Aleix, on ell i la seva dona Cinta me van fer pujar al menjador, i llavors ja tenia ruc. Penso que aquest va ser el moment en què el meu lligament Sant Antoni es va fer més fort. Vaig córrer 3 anys amb aquella somera, però pobreta, era molt velleta i sempre arribava a l'últim. El fet de sempre estar remenant pel mas i insistir molt, insistir, vaig aconseguir que mons pares me compressin a Fermín, que a dia d'avui ja és un mes de casa. Tinc molt bons records de les carreres amb el meu ruc. I ara és diferent. Ara ja tenia ruc tot l'any per poder estar en ell, practicar, disfrutar-lo, però sobretot establir lligams en ell. Com he comentat, les corrides em van apropar a la festa, però sempre he estat obert a col·laborar en tot el que se m'ha demanat. Mai he tingut un no per resposta. Del 2001 fins avui han passat molts anys i ara ja em fa 3 que no vaig a córrer. En Fermín, algun que altre més. Però per sort, actualment té 3 corredores molt valentes que han volgut agafar el meu relleu: Maria, l'Helena i l'Alba. Que entre les 3 fan que Fermín sigui que encara es pugui lluir per Sant Antoni. El fet que ells hagin volgut continuar el que un dia vaig començar, ja que a casa meva no han sigut de corredors, m'enorgulleix molt. Espero que cada any continuïn sentint els nervis i totes les sensacions que els que algun cop hem corregut ja coneixem prou bé. Sembla que fins ara sols han parlat de les corrides, però per mi Sant Antoni és molt més. Cada any procuro anar a tots els actes. Des del primer dia,
la vespre, en el carrer d'Intendència, ple de nens i nenes, tapats fins al nas, seguint a l'agrupació musical per tot el poble, veient com a poc a poc es va calentant l'ambient per la festa. Comencem a la plaça, que sols som els músics, els majorals, majorales, i acabem sent moltíssima gent, que a cada parada que fem es van afegint. Penseu que la plega l'acabem, que ja és de nit, i el fred apreta molt. Ahir, el fred i l'aigua. Però ahir les nenes i els nens segueixen aguantant dins del carro. El fet d'estar aquí a la plaça xerrant i la gent, comentant com han anat els tres tombs, les caigudes de les corrides del matí, la festa de la nit anterior, per mi això és festa major. Esta plaça, la nostra plaça, aconsegueix que tothom s'hi senti còmode, on cadascú troba el seu racó de confort, davant de cal estanc, que allí no hi toqui fred a l'esquena. A les escales de l'església, els més joves, que han arribat tard i no tenen cadira. A la foguera, pels que tenen més fred, i a la barra de quintos, pels que passen més set. Al final, l'important és que tots acudim aquí i omplim la plaça de somriures i alegria. Tenim una plaça tan polivalent que a la vegada som capaços de ballar jotes, preparar sopars per la nit, muntar exposicions, anar a la tòmbola i fer trago a la barra de quintos. Imagineu si n'hi fem cabre de coses aquí. Els jocs tradicionals de dissabte a la tarda han esdevingut un gran acte on des dels més petits fins als més grans hi trobem entreteniment i distracció. Les corrides de les pedres acabant de ginolls per terra, la Champions de les birles o la mítica tirada entre casats i solters, que sempre aquell rifirrafe a veure qui pot més. Potser l'acte on he fluixejat una mica ha estat a la ballada de jotes, que tot i ballar-la cada any encara en podria fer alguna més. Este any me comprometo a ballar-n'hi més. Redactar este pregó m'ha servit per reviure records passats que algun d'ells ja quedava oblidats. Els nervis que passava al circuit esperant amb un pare que fes cap per aviar amb el ruc, que al treballar sempre arribava l'últim. Les carreres que fèiem a la nit pels carrers quan baixàvem els ponis a guardar-los a Camonja. Quan mos colàvem a la cua de la clotxa per davant de les iaies i mos dien de tot. I els esmorzars que sempre fem després dels tres tombs en la colla d'amics, que per cert avui no hi puc anar. I sobretot el record que tinc de tots els que avui ja no estan entre nosaltres. Aquest serà el tercer cop que encendré la foguera de Sant Antoni. Desitjo que aquesta flama que ens il·lumina i ens acalenta any rere any mai deixi d'encendre's, que entre tot el poble siguem capaços de mantindre el que tant ha costat d'aconseguir, que ens impliquem, col·laborem i animem els més joves a formar part d'aquesta gran festa, que sentin, estimin i valorin tant o més que nosaltres. Desitjo que visqueu intensament la màgia de Sant Antoni. Visca Sant Antoni i que Sant Antoni mos guardo. Per donar-li les gràcies al nostre pregoner, per ser un pregó molt, molt bonic, t'ha agradat molt. Te volem fer entrega d'un ram de flors i d'una placa commemorativa perquè ho tinguis de record.